Jo també donar gràcies a Confa per haver-nos convidat a aquesta roda de premsa d'avui. Jo vinc en nom de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat. El que vam fer al ple municipal de la nostra ciutat, capital del Baix Llobregat, va ser recolzar una moció en contra de la pujada anunciada al juliol del 70% del preu de l'aigua en alta. Jo crec que aquí ja s'ha explicat molt bé com venen funcionant tots aquests processos. Vull dir, està clar que en definitiva la lògica o l'ètica que mou tot això ha quedat aquí molt ben resumida, és la privatització de guanys i socialització de pèrdues. Vull dir, jo crec que atenent aquest esquema, podem explicar no aquesta privatització, sinó jo diria que pràcticament totes les de qualsevol empresa o activitat pública de les que han tingut lloc en les últimes dècades al país. Deia que nosaltres a l'Ajuntament van aprovar una moció contrària a la pujada del 70% del preu de l'aigua en alta, que és aquell tram que, com tots sabem, és el que va del Pantà del Pou fins al municipi, que és diferent de l'aigua, fins al dipòsit, volia dir, que és diferent de l'aigua en baixa, que és aquella que va del dipòsit a casa. I clar, aquesta pujada del 70, en teoria, per la informació que tenim, sabem que es pot traduir en una pujada de rebuig de 25 a 30. És a dir, estem en un nou exercici, diguem-ne, com a mínim curiós, perquè quan una empresa ha estat a l'àmbit públic, una empresa eficient en premis en eficiència i en qualitat de la seva tasca, hem tingut uns rebuts que són d'escàs dintre del que és el context català i espanyol, però és un servei, l'abastament d'aigua és un servei també complicat per tractar-se de l'àrea metropolitana. Però estem parlant que es privatitza una empresa teòricament perquè serà més rendible o més eficaç, i el que es trobem primer és amb una pujada d'un 70. Això és senzill, perquè les empreses siguin rendibles i funcionin. Si ja d'entrada, des de la pròpia administració i abans de privatitzar-la, doncs li fem una injecció de diners de tercers. Perquè fer aquesta pujada, que finalment es traduirà al rebut, el que estem fent és dir-li al ciutadà que pagui els futurs beneficis d'aquesta empresa ara privatitzada. Bé, jo no m'estendré més, jo crec que ha quedat bastant ben explicat. Els termes de la moció de Sant Feliu van ser aquests, també es va generar un debat en aquell ple sobre la privatització, sobre la possible concessió a 50 anys, en aquest cas a Agbar, a Aigües de Barcelona, una empresa privada, del servei d'abastament d'aigües, i tota la polèmica que això està generant també a l'àrea metropolitana, perquè, en fi, aquí ha passat una mica el que deia el company. També tenim grups a l'Ajuntament de Sant Feliu, un grup que no són en aquest cas majoritaris, però que és curiós que a l'àrea metropolitana hi ha una postura i després quan venim al municipi hi ha la contrària. A nosaltres ens sorprèn molt. Amb això el nostre grup ho tenim fàcil, en el sentit que diem el mateix amb aquesta roda de premsa, que l'àrea metropolitana, que els nostres respectius plens municipals, i ho tenim fàcil perquè ens ho creiem. Ens ho creiem que aquesta privatització és injusta, ineficient, antisocial, i probablement la constatació de lo antisocial que serà aquesta privatització la tindrem malauradament amb els rebuts que paguem pel servei d'abastament d'aigües.